Bon dia, nois i noies, com esteu? Mireu, aquest vídeo que us pengem és per fer una miqueta de repàs molt ràpid de les feinetes i les coses que vam aprendre aquest trimestre a l'escola, ¿vale? I així podeu repassar una miqueta a casa, ¿vale? Veient aquest vídeo les vegades que vulgueu. Mireu, qui se'n recorda de català quan vam estar treballant la lletra G? Us en recordeu que dèiem que la lletra G té molts sons diferents. Mireu, tenim la paraula gat, tenim la paraula guepard, foguera, guineu, aigua, segon, gos, joguina. Vaja, totes aquestes paraules, la G sona igual, però us en recordeu com escrivíem amb la vocal darrere? Recordem que amb la A, la O i la U escrivim directament la vocal darrere, ga, go, gu. I quan tenim la E i la I, que sempre a vegades ens enganyen, sempre posem una U davant per fer el so de gos, guepard, guineu, joguina, sí? Mireu, anem a fer un petit joc. Diu, llegeix els noms d'aquests objectes i fes clic sobre els que sonin com gota. Mireu, aquesta sona com gota? No. I aquest? Guant. Molt bé. Un gerani? No. Una gorra? Sí que sona igual. Super! I el girassol, que sona com la girafa. Molt bé, us en recordeu? Recordeu que vam classificar aquí? Mireu, classifiquem gat, classifiquem gos i quina més? I aigua, sí? I després aquí amb la G i la Gui teníem les paraules foguera, guepard, joguina i guineu. Molt bé. Veieu que vam estar treballant també a endreçar les oracions, sí? Vam endreçar aquesta oració, vam endreçar la de baix dient en Guiu toca la guitarra. Vale? I aquí també vam fer aquest exercici. Recordeu, ga, go, gu, sense la U davant i ge, gui, sempre posem la U davant, entre la G i la E. Sí? Mireu, també, si anem més endavant... Ui, us en recordeu d'aquesta lletra? Aquesta lletra era aquella lletra que ens costava una miqueta d'escriure, era superestranya, però no sona. És una lletra que no sona. Mireu, mireu. Ui, diu, completa les frases. Acompanya la seva mare a... Què és això? Un hospital. Molt bé. Doncs hospital ho col·loquem aquí. Superbé. Que aquesta lletra sona la H. No, perquè diem hospital, oi? Anem a fer la següent. L'Héctor juga a futbol en un camp, habitació, herba o hora. Herba. Sí, tampoc sona. Sigues polit, neteja la teva habitació. I també porta la A que no sona. I aquí que tenim el rellotge, quina hora és? També tenim la A que no sona. Què passa amb aquesta lletra? Us en recordeu aquelles frases que fèiem de les coses que hi havia a la classe? Hi ha cadires, hi ha taules, hi ha llibres. I l'IA sempre el posàvem amb aquesta lletra, però no sonava. Us en recordeu? Ho podeu provar fent amb coses que tingueu a casa. Hi ha un sofà, hi ha una taula, hi ha una cuina, sí? Molt bé. I ens vam trobar que en la gran majoria de les paraules sempre estava la primera, sempre volia ser la primera, aquesta lletra. Perquè mira, tot i que no sona, però sempre vol anar al principi.
sí? Com helicòpter, hipopòtam, sí? Mireu, ara també repassem la lletra I. La lletra I la utilitzem en moltes paraules, però també en recordem-nos que la utilitzem per juntar algunes frases, com per exemple, avui fa sol i núvol. Sí? Us en recordeu que ho vam fer a la classe? Molt bé. Veieu? Us en recordeu que aquí vam estar escrivint diferents frases amb aquestes dues paraules i també teníem la I? I ara, què més vam fer? Ah, mireu! Aquí també, quan vam estar treballant la G amb un so diferent, com el so de J, sí? Ja, jo, ju, G i G. Clar, quan sona la G com girafa, no posem la U davant. En recordem-nos, Quan sona com a G, posem la U davant amb la E i la I. I quan sona com a J, no posem la U ni davant de la E ni davant de la I. Sí? Anem a veure. Diu, encercla les paraules que tinguin J. Ui! En Joan porta una jaqueta, sona la J, taronja, quantes J's hi ha? Quan surt a jugar. Molt bé. Sí? Què més vam fer? Ui, veieu que aquí sona igual però s'escriuen diferent? Ens hem de recordar que amb la A, la O i la U escrivim amb J, el so de la J. I amb la E i la I ho escrivim amb la G sense la U. Sí? Com julivert, gerro, jaqueta, girafa i joc. Sí? Què més vam fer? Jo me'n recordo d'unes lletres que ens les sabem superbé. Ah, mireu, la M. La M és una lletra molt fàcil i que ens en recordem moltíssim, oi que sí? Mireu, el malic, que va amb M, el malic, la mare, la nostra mare, també va amb al principi, i una mosca. Molt bé, que també va amb M, sí? En recordeu-vos d'aquesta lletra, que aquesta ens la sabem superbé. I també la que ens sabem molt bé és la lletra N. Sí? Us en recordeu de tot aquest llistat que vam fer amb paraules amb N? Menjar, cuina, menú, cançó, sí? Molt bé, aquestes sí que són una miqueta més fàcils. Però, quan vam aprendre aquestes dues lletres que ens en recordàvem molt bé, ens vam trobar amb el so de la ñ. Què li passa a la ñ català? Que no és només una lletra, sinó que en són dues. Sí? Escrivim la ñ en català amb la N i la I llargueta, la Y. Sí? Fem memòria. Aviam. Com ho podem fer? Diu, escriu la ñ, veieu? La N i la Y o ñ per formar les paraules. Aviam, aquí jo crec que serà llenya. Molt bé. Aquí, juny. Sí? Muntanya. Ui, aquí, què hi ha al dibuix? Pinya. Molt bé. I aquí escriurem puny. I aquí una aranya. Molt bé. Aquestes paraules són les que vam treballar a la classe, sí? Molt bé. En recordeu-vos, la ñ sempre en català l'escrivim amb la N i la Y. Són dues lletres.